El grup parlamentari de Compromís demanarà a la Mesa de les Corts la seva personació en la causa sobre el suposat desviament de fons de cooperació internacional. La portaveu adjunta de Compromís, Mireia Mollà, ha denunciat avui la modificació pressupostària del govern valencià per la qual s'atorgava a la Fundació Solidària Entre Pueblos, ara Fundació Hemisferio, la quantitat de 177.000 euros per a treballs de reconstrucció a Haití. Compromís diu que es desconeix el destí d'aixòs diners i considera que aquesta fundació es va beneficiar de l'adjudicació a dit de diversos contractes concedits per la Conselleria de Solidaritat i Ciutadania. Compromís ha manifestat que la Mesa de les Corts va contribuir en una subvenció de 40.000 euros i demana una explicació per què aquesta fundació està sent investigada per la Fiscalia. ¿De quina manera se justificaran estos 170.000 euros? Compromís va a demanar a la Mesa de les Corts que se persone en la causa de la investigació contra la Fundació Solidaritat Entre Pueblos, ara Fundació Hemisferio, sobre els delictes econòmics que presumptament s'han efectuat en les ajudes humanitàries atorgades per la Conselleria de Solidaritat i Ciutadania.